Avui es nota per tot arreu que això és la festa major, una gran festa de la gent, de l'espai, d'aquesta finca tan emblemàtica que tothom se sent seva perquè forma part de la Plana d'Urgell com a capital, en podríem dir, i que hi ha un vincle emocional de totes les persones que han viscut o tenen aquest lligam aquí, i també molta gent nova, molta gent de Lleida que ens reconeix, gent de fora que es queda molt sorpresa de tot el que fem i ens feliciten. La veritat és que avui és magnífic veure aquest ambient, que vol ser també una festa tradicional, no? Amb el pregó, la cercavila, les sardanes, però també que s'atansa amb un nou públic més modern, més jove, amb famílies, mercat, modelisme, exposicions d'art i ara el concert amb el grup de jambolaires i, com no, el protagonisme del vi, no? Que és el que ens permet fer això, vendre molt de vi, consumir vi amb moderació, però no deixar de tenir present la cultura del vi, que forma part de la nostra identitat també. Avui m'agradaria recomanar-vos sobretot el que és la nova gamma de Castell del Remei, no? El que és el nou vi Alts del Castell, que és una garnatxa de Castell del Remei, que realment és una finca, una parcel·la pròpia. S'ha de pensar que Castell del Remei al seu moment va fer l'evolució cap a la muntanya, és una finca de plana però que té moltes vinyes a la muntanya i que al final el que ha aconseguit és tindre vins de parcel·la única com Alts del Castell, que és una garnatxa que a més porta el nom del castell, tot i que estigui a la Pobla de Cérvoles la finca, perquè realment també tenim un castell en runes a dalt a la finca de la Pobla de Cérvoles i que porta el nom Alts del Castell dintre del que és la marca Castell del Remei. Una garnatxa 100%, molt agradable, amb una miqueta de fusta, una miqueta de criança amb fudre i que és un vi molt divertit. Festa major que fa molts i molts anys que es ve fent i que aquest any, com aquests últims anys, és un èxit rotund de gent. I al final el Castell del Remei és una mica aquest espai al mig de tots els pobles i que forma part del terme municipal de Penelles, doncs una mica el nucli d'un grup de pobles i gairebé és una manera de ser, som un grup de pobles que formem part de l'entorn del Castell del Remei. Per nosaltres és un goig aquest reconeixement, no? Està dintre de la catalogació de formar part del patrimoni cultural del nostre país, perquè reafirma aquest convenciment nostre de que la tasca que volem fer des del celler i també des de la Fundació Castell del Remei va per un camí encertat. Hem de reivindicar la nostra identitat, hem de fer constar els nostres valors, que són aquests, els d'acollida, els de celebrar amb civisme i el de recórrer a les nostres arrels perquè són un exemple de la nostra manera de ser.